com és el professor, el polític, l'activista Joan Francesc Peris. Molt bona vesprada, Joan. Hola, bona vesprada. No sabia com definir-lo en aquell moment, si vostè ja estava clavat en política. Sí, en política estava... Efectivament. No estava a l'Ajuntament al principi d'esta batalla, que va ser molt llarga, i després ja sí, després ja estava a l'Ajuntament, inclús a les Corts Valencianes, i sempre ha estat una aberració, no? És a dir, el model que n'hi havia. No? Anem a situar-nos perquè estem parlant... De finals dels 80. De finals dels 80, principis de l'any dels 90. Com va néixer aquesta coordinadora cívica, que és exactament com es deia la... Va néixer perquè moltes poblacions tenien problema d'invasió dels seus carrers per la 340 i la 332, i l'autopista no donava solució des del principi, no havia estat pensat en donar solució al trànsit comarcal. I hi havia mobilitzacions, apareixia un grup local de Vinaròs que lluitava per que l'autopista fora sense peatge per a usar-lo com a ronda Benicarló-Vinaròs. Apareixia allà a la Vila Joiosa un altre grup que treballava tal. En Benissa el propi alcalde es mobilitzava. A Sagunt hi havia un projecte que era aberrantíssim, des aberrants, que era passar una autovia entre el Sagunt i el Port, quan l'autopista passa per darrere i podia fer perfectament. I a la Safor mai va estar volguda l'autopista perquè des d'un principi, a més va ser el darrer tram que es va inaugurar, com vosaltres sabeu, perquè des d'un principi no donava solució al trànsit comarcal, ni entrava a la carretera que baixa per Pego, ni entrava a la carretera de la Baida, és a dir, i de Berreguard a Oliva ells ho saben, i encara ho saben, no? Com van ser les primeres reunions per a formar la coordinadora? Les primeres reunions les van fer a principis dels 90. La primera, que jo recorde que fèrem per a muntar el que diem la coordinadora, es deia coordinadora per això, perquè era una suma de voluntats, d'associacions veïnals, d'ajuntaments, de grups polítics, de grups ecologistes, en tavernes de Valldigna, en un local que es diu el Braç Treballador, pensé recordar que es diu així. Encara existeix? Pues el Braç Treballador, dalt, que feia molta fresca, molt de frescor, perquè era en hivern, fèrem la primera o de les primeres reunions. I a partir d'ahir vam anar pensant que en comptes de fer una mobilització així i una allà, anar juntant-les i anar fent dies d'això, d'entrada a l'autopista, de pagar amb pessetes, i així tardàvem més en pagar, de negar-nos a pagar. I que eren notícies en aquell moment. Jo recordo els primers matinals que feia amb Antonio Capó, que entràvem en directe en gent de la coordinadora. Perquè anava molta gent, va haver moments de molta participació, encara que jo crec que no és suficient, ni crec que va haver suficient voluntat política d'alguns partits en aquell moment de batallar això. És a dir, ara que... Vostès eren los raritos. Sí. Encara que érem algun grup important, seguíem sent los raritos. Jo recordo votacions del Partit Socialista que ara és en el que estan en el govern, a dir que ja no es prorroga la concessió, és a dir, s'acaba la concessió, de votar en contra de l'alternativa en l'Ajuntament, votar en contra o abstenir-se, quan nosaltres diem que la ronda comarcal no era necessària si se llevava el peatge i si se feien alguns accessos. O sigui, hi va haver molta batalla política, i jo crec que si hi haver hagut més força política en aquell moment, haver hagut més consciència del que suposa el dany sobre el territori, o haver més consciència de l'emergència climàtica, jo crec que s'haver guanyat la batalla abans, no s'haver prorrogat, Zaplana no s'haver atrevit, que va ser el que va prorrogar Zaplana, i Luis Fernando Cartagena, que no se'ns oblide, van ser els que van negociar la pròrroga de l'autopista del 2006, que s'hauria d'haver acabat, per això farem ni un dia més, del 2006 al 2019, que és ara quan s'ha acabat el 31 de desembre. Com va evolucionar la coordinadora? Perquè en principi era una reivindicació de que s'acabaren en el peatge, però després inclús es donaven solucions. Donaven solucions a rondes comarcals, és a dir, anem a veure, pot cabre en 4 quilòmetres justets a voltes no més ampla de costa una autovia i una autopista infrautilitzada, és a dir, això cap en ús territori, en els diners que... Vull dir, és que jo crec que era racional, la proposta totalment racional, no? De fet,
així, allò del projecte d'Oliva jo sempre vaig creure que el que va passar ara, que no es faria. És a dir, el projecte és Oliva Sud. Allò va ser enredar els alcaldes, prometre-los alguna cosa, perquè efectivament els alcaldes de Berreguar a Oliva, tots aquests pobles, pateixen moltíssim el problema dels seus veïns, no? Del trànsit dels seus pobles, però es volgueren enredar en aquesta proposta, però que no se faria, i gràcies a la crisi no s'ha fet. És a dir, perquè ara estaria feta una autovia paral·lela, una autopista lliure de peatge, o aquest tram que va de Sueca, la circunvalació de Sueca de la 332, que acaba a passar a Favara, a veure si és necessari fer-li aquest dany a tota la zona que és protegida, que forma part del paratge de l'Albufera, quan ara, abans de Favara, pot entrar el trànsit, passar Favara sense problema. L'única solució que n'hi ha era cada poble, cada territori, fer la seva ronda comarcal. Aquesta era l'aposta. I quan ja la teníem, ja s'apanyen. Aquesta era la proposta del Ministeri de Foment. I clar, la ronda de Gandia, per exemple, va ser, jo ho vaig dir en aquell moment, va dir que era una demostració d'insolidaritat comarcal, és a dir, era solucionar-se el problema de Gandia i abocar tot el trànsit en Berreguar, no? Per exemple, quan l'autopista podia fer perfectament de ronda comarcal. No tenien por vostès a les repercussions personals que en aquell moment tenien les mobilitzacions? No pagar uns poquets euros no te poden tancar la presó per això, vull dir. Però dic per allò de les protestes. Però sí que ho fem, sí. Es ficaven vostès en els peatges? Es ficaven en els peatges, pagàvem així molt l'espaiet, o no, i no pagàvem, i bueno, ja anàrem al jutjat, al Cira, un mar me'l va portar al jutjat per no pagar. Però van reconèixer que no havien pagat. Jo me'n recordo de Ximo Grau, que allà en el seu cotxe, també venia darrere Alfonso Ochoa, José Moratà, és a dir, totes les històries, no?, en aquell moment, moltíssima més gent, no?, que ara no recorde, i van dir que sí, que no havien pagat perquè pensaven que l'autopista ja estava bé, de que ja havia guanyat prou diners al mar. De fet, de les accions del mar eren de les que més dividendos donaven anualment, és a dir, l'autopista ha sigut un negoci impressionant, no?, per a la concessionària, impressionant, i quan es prorroga del 2006 al 2019, sobretot lligat en el negoci de terra mítica que va fer el senyor Zaplana, entonces per això diuen que això ja era, i ahir ja va sumar a la coordinadora, tots els partits polítics de l'oposició ja participaven en les mobilitzacions. El 2006 va haver una immensa mobilització per allò que havia decidit el Ministeri de Foment. I va ser un colp, va ser molt important. I s'ha prorrogat un colp moral important per tota la societat valenciana. Clar, i per nosaltres també, perquè després de la gran mobilització que fèrem, i que evidentment el PP en aquell moment no anava a fer-nos cas, però ja va manifestar l'oposició, ja dius, ara ja no ho aconseguirem fins que s'acabe la concessió. Però sí que s'haurà tingut que estar preparats en més temps i estar treballant els nous accessos per a que prompte, ja que l'autopista no té peatge ja pugui servir efectivament donar solució a Oliva, donar solució a Berreguar, donar solució a l'Alqueria, donar solució a molts pobles. He llegit unes declaracions seues que de l'any 2015 on vostè des de la coordinadora o des de la plataforma Set Sense Peatge mantenia els seus dubtes quan es va anunciar el fin de la pròrroga. Mantenia els meus dubtes perquè com a voltes havien votat en contra de les propostes o s'havien estès, no sabia jo en quin moment de negociació estaria el Ministeri de Foment de les concessionàries, que encara està obert el moment perquè elles participen en algunes de les radials de Madrid i a més encara no està clar el que li tornarà el Ministeri de Foment a la mateixa empresa de Tarragona-Alacant, que és Abertis, per la concessió en la part nord de Catalunya, i per tant no tenien clar si en això que encava 10 diners a l'Estat a les concessionàries, que t'entra risa, però és així, no? Legalment, passaria de dir, doncs 3 anys més de peatge i no te paguem en peatge, o sigui, te paguem diferidament en el que pagaran els usuaris, com no ho sabíem, i no era la primera vegada. Què passava? Per això dia, ja veurem si és veritat, i jo també ho vaig dir, que el dia que lleven el peatge seré feliç, estaré content, pense que s'haurà aconseguit moltes coses i que ja és hora. Però al fi i al cap s'ha acabat perquè es va acabar la concessió i perquè s'ha complit una promesa política, almenys.
va ser també una lluita perquè els valencians en aquell moment estaven molt farts de que tinguérem un territori molt poc vertebrat. No només el tema de l'AP7, estava també el tema del tren. El tema del ferrocarril. Estaven molt farts ja de no tindre connexions com Déu mana. I a més el greuge, és a dir, de Madrid a Sevilla no pagués. I ja ho anava del primer. Claro que teníem un greuge impressionant, importantíssim en infraestructures i en impostos, o sigui, en diners, i per tant era una voluntat cívica de dir, bueno, les infraestructures que mereixem i a més, per què hem de pagar nosaltres infraestructures? Una vegada estan fetes les autovies i les autopistes i s'acaben les concessions, i jo no dic que no hi hagi un impost mediambiental a l'ús de la gasolina, evidentment, o de cotxes que contaminen, però això és una cosa, i una altra cosa és que de Gandia a Alacant tingueres que pagar i tu eixes de València i te'n vas a Madrid i no pagues. Joan, pràcticament 30 anys després, què parleu, la gent que va estar en aquella coordinadora? Què penseu després de tota aquesta lluita, de tots aquests anys, de tantes, vaig a dir-ho en paraules, mandangues polítiques? Què parleu? Pues pensem que s'haurà pogut fer abans, pensem que valia la pena i que tenien raó, pensem que era així, perquè ara veus autovies paral·leles a autopistes i va sobrar asfalt. El problema d'un país no pot ser que sobre asfalt, no? I pensem que si no el mobilitzen no aconseguir coses. Sagunt va aconseguir que no se fes aquesta autovia i el peatge es va prorrogar. Si tu te recordes, el peatge començava en Puçol i ara comença en les Valls a passar a Sagunt. Això es va aconseguir, però és que en Sagunt tots els dimecres, no una vegaeta, anar i lluitat un dia, no. En Sagunt tots els dimecres de vesprà es tallava la 340. Jo he estat allí com a membre de la coordinadora, com a portaveu que ve a la coordinadora, però he estat allí com a persona, molts dimecres en ells, i anava l'alcalde. I estava a Sagunt, parava, i se feia una cua de camions impressionant que anava per a Castelló i per a Barcelona i aconseguia. I això està al volta el que vos tira encara. Jo tira encara a la meua comarca que no lluitàvem un dia però havíem tingut que lluitar molts dimecres. Jo penso que havíem aconseguit abans que almenys el tram, que almenys estigueren els projectes acabats per a Oliva entrar que Pego entre a l'autopista, la carretera Vall de donar-li solució, l'accés al port, el que ha tardat en fer-se l'accés al port, és a dir, jo crec que ha mancat creure que la mobilització paga. O sigui, paga la pena mobilitzar-se. I això en altres territoris ho tenen clar. Bé, doncs 30 anys després tenim aquesta solució. Sí, jo estic contentíssim, és a dir, però ara, clar, ara manquen aquests projectes que falten per a donar-li accessos. Doncs bé, Joan Francesc Peris, volíem això, recordar que hi haurà un grup de gent, un grup de moviment cívic, polític, en aquell moment que ja va reivindicar algo que hem aconseguit. Que ho hem aconseguit de la manera que ho hem aconseguit, però ja ho tenim. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vostès.